Gràcies a Mans Unides per convidar-me, per estar aquí. Jo no estic acostumada a participar en actes d'aquesta manera, senzillament fent acte de presència i parlant, sinó que últimament és un luxe per mi poder ser solidària de la manera que a mi més m'agrada, que és cantant, i normalment doncs, això sí que ho faig molt, no? Que és anar i cantar una cançó. Avui no us cantaré una cançó, però el que us puc dir és això, no? Que com deien, doncs, a mi l'interès per les altres persones i pel que passa al món doncs, no em ve d'ara des que la gent em coneix, sinó des de bastant més joveneta, i als 17 anys doncs, me'n vaig anar al Senegal amb l'agrupació d'amics de la UNESCO de Manresa, i 17 joves vam estar allà convivint un mes amb la gent de Bambilor, d'un poblet d'allà, i crec que, no sé, que és una manera molt directa, evidentment, no? Que per molt que sàpigues les coses, doncs, fins que no les veus amb els teus propis ulls i les palpes amb les teves mans, doncs, no agafes consciència. Amb això no vull dir que perquè he estat allà soc més solidària o menys, o que s'ha d'anar allà per ser-ho, però que sí que és una experiència que recomano a tothom que pugui fer, que crec que la pot fer tothom. De fet, petits canvis són poderosos. Jo sí que soc de les que crec que es pot canviar el món i es comença fent el que està a les teves mans, amb la qual cosa, doncs, aquesta és la meva petita aportació, i un cop més gràcies a Mans Unides per comptar amb mi, és un tot luxe. Merci. Por si acaso había algún daltónico. Beth va a estar entregando los premios junto con otro personaje ilustre, que es Manuel Huerga, el director de la película Salvador, sobre Salvador Puig Antich.